Escoltes O de Barri, el podcast per conèixer comerços autèntics del territori. Bona tarda, dia i benvinguts a al programa O de Barri. O de Barri, com sabeu, és el podcast que posa cara, humor i ens apropa a les persones i les històries de l'espècie emprenedora més valenta i en risc d'extinció, que són els botiguers. Coneixerem les nostres startups de barri, que no tenen elevator speech, mentoring, unicornis o ventures capital al darrere, que han aixecat negocis que aposten pel territori, el tracte personal, la qualitat i la originalitat. Són models únics i sostenibles que donen vida als nostres barris i ara, a O de Barri, tornen a estar de moda. Si estàs cansat de passejar per la Rambla de Tarragona, per Reus, Barcelona, Oslo i trobar-te sempre a les mateixes botigues, aquest és el teu espai. Benvinguts! Avui us volem introduir a la Mariana. Benvinguda, Mariana. Ella porta una botiga a Reus, realment bioeco, ho dic bé. Es dedica al tema de l'alimentació sostenible i li donarem una molt calorosa benvinguda. Tenim el públic amagat aquí darrere. Hola, bona tarda. Benvinguda, Mariana, com estàs? Voldria que ens poguessis explicar una miqueta què és realment bioeco i si ho he dit bé, perquè crec que hi ha un realment bioeco 2. Que... És realment més bio, més eco, i tot és al quadrado, és com una fórmula. Molt bé. Perquè està pensant en que tot suma. Suma els productes bio, els productes eco, suma en salut, suma salut. I això és molt important. I està pensant, la nostra botiga està pensant en productes naturals 100% ecològics i productes de proximitat. Molt bé. Productes naturals i enfocats a la persona. A la persona, tu sí. Estàs a Reus, estàs sí. A prop del centre comercial del Paiol. Sí, estic davant del Paiol. Davant sí. Del Paiol. Carrer i número, així ho guardem. Paiol 10. Carrer. Paiol 10, perfecte. Sí. I fa poquet que estàs sí. Aquí. De fet, volem explicar, per fer una mica la intro d'això, vet aquí una vegada la Mariana i donem la intro. Com acabes a Reus? Com apareixes a Reus, tu, Mariana? Tu no ets de Reus? Tens un català perfecte? Sí, tinc un català molt particular meu. Soc nouvinguda, soc d'origen romanès. Sí? I visc aquí a Catalunya de fa 20 anys, quasi. Déu-n'hi-do. 2002, sí. I has estat sempre botiguera, no? No. Explica'ns molt ràpidament. He treballat en àrea de salut. Sí? Soc auxiliar d'enfermeria i naturopata. I he fet la gran aventura, amb 3 mesos abans de la pandèmia, hem posat aquesta botiga, que és el somni de la meva... És el que sempre he desitjat, perquè la meva forma d'alimentar-me, de pensar, de viure la vida, és d'aquesta forma molt sostenible i de forma natural. Llavors, tu, per aclarar-nos, 3 mesos abans de la pandèmia, tu tenies feina. Sí, fixa. Feina fixa. I vas... De què? Així, en quina, auxiliar d'enfermeria. D'enfermeria. Sí. I vas dir, ho envio tota la merda... Tot. I monto una botiga. No he pensat així. És una altra aventura. Feia anys que volia això, però el moment ha sigut aquest. Molt bé. I vas anar amb tot. És a dir, Sí. Vas plegar, vas agafar estalvis... Vaig plegar, ja tenia estalvis, i tot, sempre les companyes i en el meu entorn laboral em deia, agafa't un any d'excedència perquè no saps que mai, i dic, no, jo seguiré i jo sé que... No, m'he arriscat tot. Molt bé. I t'has arriscat i t'ha sortit bé? Pregunta... Ara ho tornaries a fer? Si estiguessis ara mateix, amb la informació que tens, si te n'anessis...
3 anys enrere, quan vas començar, ho tornaries a fer? Potser que sí, potser que no. És, la pandèmia és una paraula bastant, bastant sèria. Sí. Bueno, doncs fem, ara que parles de pandèmia, donem entrada al nostre pròxim apartat, que és l'hora de la pandèmia. Ha passat una pandèmia, estem passant una pandèmia, encara no sabem on ens portarà aquesta maleïda pandèmia, però nosaltres volem saber com ho han viscut els comerços durant aquesta pandèmia. Llavors, concretament tu, Mariana, què ha passat aquesta pandèmia a la teva botiga, a dins la teva botiga? Ha sigut un aprenentatge molt, molt, molt fort, amb molta paciència. És important guanyar-te la confiança dels clients, que en una botiga com la nostra no és tenir únicament clients, són clients pacients, que arriben, t'explica les seves coses, t'explica els seus mals, perquè potser no pot dormir o potser té mal de panxa i tu has de ser conscient i poder ajudar-les amb l'alimentació i amb les herbetes i amb les coses naturals que tens d'aconseguir que tingui una qualitat de vida després que han sortit com clients. Mm-hmm. I després arribes a tenir clients amics, clar, que això és un luxe. Tu vas començar just abans de la pandèmia, per la gent del barri no et coneixia. Sí, no em coneixia. Com ho has fet durant aquesta pandèmia perquè et coneguessin? Amb molta paciència. Per mi, un client que arriba i compra unes 100 grams d'infusió que costa 2 euros o 3, el tractava amb la mateixa, igual com la persona que compra una cosa que val 20 euros o 30 euros. Amb paciència, amb consells, escoltar, perquè el tracte és molt important. Exacte, llavors aquí estem parlant d'alguna cosa que a vegades no veiem, no és el valor afegit. Sí. Tu no vens només les herbetes. Atenció personalitzada és molt important. Clar, clar, clar. I això també ens dona entrada a un apartat que a més tinc moltes ganes d'arribar-hi, perquè aquí a la Mariana, on la veiem, té molts secrets amagats i ara ens els desvetllarà al món digital. Volem esbrinar, escarbar una mica en tot allò que rodeja els negocis i que ara mateix està molt en boga, que és tot allò digital. Jo en el teu cas sé que tu has apostat molt pel tema digital i volia saber, potser ho explicaràs tu, potser ho trauré jo, però tu en el moment en què comença el teu negoci, com fas el salt al digital? Entenc que per tu és una prioritat la part digital del negoci, tot i que tu vols donar un tracte molt personal, hi ha una part digital que tens molt en compte. Com ho has fet tu? En principi he demanat consells amb alguns amics, he començat a fer post de forma bastant casera, molt, però no tenia jo massa cosa de tot que és tema digitals, però he après, cada dia he après, i explicant històries en la pàgina d'Instagram, però no ha sigut fàcil, perquè no sóc del món digital, ja he nascut abans. La pregunta del milió, ho fas tu? Sí, ho fas tu? I tant. Perfecte. Hasta TikTok tinc. Hasta TikTok. Aquí volia arribar. La Mariana, que on la veieu, té TikTok. Però no només té TikTok, sinó que a més té molt de TikTok. Quants followers tens a dia d'avui a TikTok, Mariana? 80.000. 80.000? Sí, i 22.000 seguidors, una mica més de 22.000. 22.000 seguidors? Sí. Ets una celebrity. La meva filla no té TikTok i a vegades em diu, mama, com fas? No sé, t'explico coses. La teva filla deu flipar amb tu. Sí. Llavors, com la Mariana acaba aquí a TikTok? Això vull saber-ho. Perquè una amiga m'ha dit ara el món digital i tot això de TikTok és l'últim, i bueno, jo m'he fet, i clar, què faig jo en TikTok? No faig gran cosa, explico alguns remeis, alguns símptomes, perquè tens coses que estan relacionades amb la botiga, sí. Coses que t'agraden. Clar, i una cosa normal i corrent, el que faig cada dia en la botiga. Clar. I tu creus que TikTok t'aporta ventes? És a dir,
hi ha molta gent, dius, cada mes, per exemple. De moment no crec, però la faig perquè em va de gust i la gent em pregunta i la contesto de moltes vegades molt ràpid, si puc. Vale. A vegades no, ara porto dies que no he fet, que no he contestat. Clar. Però no és la meva prioritat. Clar, sí que vull vendre. Clar. Però no la faig perquè la gent s'aprofita, no? Perquè l'ajudi, perquè la gent s'interessa en, vale, en els meus consells i estic contenta. Genial. És una cosa que m'agrada perquè vaig parlant amb botigues i moltes estan obsessionades amb xarxes i hi ha moltes que dediquen també molt d'esforç, però quan els hi pregunto realment vens més, moltes vegades em diuen que no. Llavors, és una cosa que em sobta, tota aquesta espècie de crisi que tenim de molta presència a xarxes i realment te n'adones que les ventes a vegades no estan directament relacionades. Sí que és veritat no. Que et dona una imatge, que et dona un branding... Que estàs allà. Estàs sí. Allà, però és veritat que de ser-hi a vendre hi ha tot un món, no? I això realment és una cosa que a mi em sorprèn molt. Anem a passar al següent apartat, anem a mirar cap al futur. Donem entrada a Futuroscòpia. Deus veure el tema de Futuroscòpia va enfocat a dir on et veus tu en un futur amb el teu negoci? Cap on creus que vas tu? Jo penso que vaig bé i m'agrada i pensar i crec que sí que aconseguiré viure d'aquest negoci. Ah, molt bé. Anem a escarbar una miqueta més. A dia d'avui, tu vius el teu negoci? No. No vius el teu negoci, ja som dos. Pago els gastos, res més. Pagues els gastos. Molt bé. Clar, llavors el teu objectiu, diguem, si tu fessis miressis allò a 3 anys o a 5 anys vista, on t'agradaria estar a tu, fent així una tirada endavant? Sí, optimista. On t'agradaria estar? En quin punt t'agradaria estar? Amb la teva botiga, amb diverses botigues, fent vendes, no sé, TikTok, fent patrocinis... No, tenir la meva botiga i atendre els meus clients, pacients, amics. Vale, genial. És a dir, que tires cap a una part del valor afegit, no?, que hem dit, el personal, que sí. Crec que és molt important, sobretot ara en temps de postpandèmia. I tu vols créixer? És a dir, a nivell de botiga, tens previst, dius, no, vull afegir gent, vull afegir... Sí, sí. Tinc un servei d'osteopatia dilluns i divendres. Molt bé. Amb una noia que és osteopata i fisioterapeuta i si quan tinc pacients ella ve i passa a consultar perquè la botiga té també dos... Tenim espai. Molt bé. M'agradaria tenir una nutricionista. Si no s'escolta alguna nutricionista que vingui a la botiga... Prenem nota, nutricionistes, la Mariana, sí, qualsevol cosa. Com que això sortirà a xarxes, després sí. en els mateixos posts, en els mateixos comentaris, ens poden contactar. Si hi ha alguna nutricionista o algú que vol col·laborar amb el teu negoci, eps, sí. Comentari. I tant. Feu, comenteu i us posarem en contacte, cap problema. Què més? És a dir, un cop arribis aquí, tu creus que, és a dir, en un període de 5 anys, tu creus que t'agradaria muntar un equip o tu vols seguir, diguem... No, un equip, perquè tot el dia a la botiga és... Els equips són importants. És molt important, sí. Clar. A mi algo que em sorprèn, em copsa molt, és l'horari de les botigues. Realment feu uns horaris molt durs i feu de tot. Sí. Feu proveïdors, feu màrqueting, feu comercial... Llavors, sí. Amb això, segurament es donen situacions molt curioses. I llavors aprofitaré per introduir la següent secció, que són les preguntes indecents. Ja veuràs que són molt senzilletes i de moment ens estem portant molt bé amb aquest apartat. Jo animo a que si a algun usuari se li ocorreix alguna pregunta, ens les pot fer, ens les pot passar en els comentaris, en els programes i les anirem incloent, no, en els programes nous que anem fent. Perquè volem obrir el programa també als comentaris de la gent i qualsevol suggerència serà benvinguda i a més li donarem cabuda. Llavors, entenc que amb tot això que he dit, no, de que és
una botiga és molt complicat, tots tenim un mal dia. Jo a vegades tinc un mal dia, m'aixeco de mala llet, i que passa que només tinc l'ordinador al davant, llavors dic, bueno, no hi ha problema. Qui ho paga? T'has trobat alguna vegada, o al revés, un client que t'entra el client fet un obelisco. T'ha passat alguna situació que al cap, quan acabes dius, és surrealista, o bé que dius, ostres, lo que acabo de fer... Pagar amb algun paci amb el client o al revés o que dius, lo que acabo de fer, és a dir, si esta persona vuelve és un miracle, o al revés, de dir, de que entra algú amb una situació molt, molt rara i dius, ostres, lo que m'acaba de passar. Tens alguna batalleta així interessant? Que es puguin, no. Sense noms, vull dir, així. No. Tinc la sort que en la botiga entra gent i és molt bona energia, és un públic que tinc com clients maco. Sí, bueno, hi ha alguna cosa que, per exemple, sí que m'ha passat. Per exemple, ha vingut una senyora que ve cada setmana i compra aliments, sí. I tal, i m'ha dit, aquesta farina la setmana passada era més barata, i l'he dit, no, té el mateix preu. I com tinc un contacte molt proper amb els clients, clar. Arribat a casa m'ha fet foto i m'ha enviat, ves, val 13,15. I l'he dit, l'he mirat, i no era la farina, era un altre tipus de producte que s'assemblava molt, i era vale. Uns... I m'ha demanat disculpes, li dic, no passa res, qualsevol persona ens podem equivocar, clar. I no. Però jo tinc clar que els clients sempre tenen raó, això clar. La tinc claríssim. Sí, la part, el tracte comercial és superimportant i és, bueno, per tirar un negoci endavant és... Però no he tingut coses, no... Molt bé. Però sí que hi ha una cosa que volia preguntar, i aquí lliurement. Alguna persona de Reus, bueno, tu portes uns anys vivint a Reus, llavors coneixeràs bastanta gent, amb qui faries un cafè, però mai li has proposat? Client, alguna persona que coneguis? Ah, amb l'alcalde. Amb l'alcalde. Bueno, i tant. Aquí, perfecte. I tant, sí, sí. I aniries amb una bona... carta de desitjos. I amb la comunitat romanesa té bona amistat. Sí, també. Tenim una connexió molt bona amb l'alcalde. Tu estàs dins de la comunitat romanesa de Reus? Sí, sí. I existeix? On està? Vull dir, teniu un local físic o sou com una entitat? O teniu... En un casal. Ah, és un casal. Es fan activitats concretes. Fa poc ha sigut Dia Nacional de Romania i el mateix alcalde ha fet presència. Ah, jo no he estat, que està a la botiga. Estaves treballant. El casal, a on està? Quin casal esteu? Ara no... No et saps, vale. No, ja ho indagarem, és interessant. Sí que sé qual és, però ara no em surt el nom. És en un barri... Ho buscarem, queda pendent. A més, haurem de fer una menció quan traiem també a l'episodi a la comunitat romanesa, si teniu Instagram, que no ho sé, perquè és superinteressant poder contactar també amb ells. I més sent tu, no? una representant. Hi ha molts comerços, comerciants, entenc que sí, no? a la vostra comunitat. Sí, no som molt comercials, la comunitat romanesa com l'altres, sí. Però sí, hi ha comerços a Reus, però estan més enfocats en el comerç de productes de Romania. Vale. I tu estàs molt enfocada en temes... Jo en els productes d'alimentació naturals, que és el que m'agrada i... Perfecte. Doncs escolta, amb això em va perfecte per fer l'entrada a un dels últims apartats, que són els crèdits. En aquest apartat volem fer un espai de reconeixement. De portar una botiga dona molta feina, sona moltes hores, són moltes coses... proveïdors, comercials, hi ha molta feina a fer, i sovint hi ha més d'una persona al darrere. Llavors, en el teu cas, Mariana, hi ha algú més a darrere? Sí, el meu marit. El teu marit. És el meu... Sí. És el teu supersoci, supersuport. I sempre li sembla bé tot que faig. Això és superimportant. Això és treball en equip. Per tant, donem aquí una abraçada i una menció superimportant. Com es diu el teu marit? Constantí. El Constantí, no? Que realment és qui, bueno, és qui està amb tu, no? A l'aventura, i a vegades ens els oblidem, no? En els crèdits, no? És superimportant que hi surti, sí. Tothom sempre.
Jo sé que ens has portat un parell de cosetes de la botiga, perquè traurem aquest programa a xarxes, llavors hem dit, home, anem a fer una mica de promo, i així tota la gent que ens comenti, que ens enviï, que ens faci un follow, que ens faci... Ja ho posarem, no?, en els posts. Els hi donem un regalet, farem uns sortets, què et sembla? Em sembla molt bé. Explica'ns una mica el que ens has portat ara, que és hivern i que estem tots fatal de tot. Sí, he portat dues coses molt simbòliques. Que ens ho pots ensenyar a càmera, més, si vols, eh? Tens aquí aquesta és la teva càmera. Aquesta és una mel d'aquí del país, de Catalunya. Sí. És una mel nacional d'una empresa de Lérida. És una mel ecològica, té el seu certificat, que vol dir el certificat ecològic, que està passat per uns controls, que és una mel que és 100% natural, i una mel amb una infusió en aquest moment de l'hivern quasi, clar, que fa d'aquí poc, dues o tres setmanes ja entrem en l'hivern, amb unes infusions estarà perfecta. Fa meravelles. Exacte. I també unes càpsules de valeriana. Molt bé. Són per la gent que li costa dormir, doncs seran molt, molt agradecides. Doncs, Mariana, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui a Ode Barri. Recordem que Obarri és una aplicació mòbil que podeu descarregar, on fem sortejos i promocions en moltes botigues del territori, i que el que volem fer és apropar comerços autèntics com el de la Mariana, realment Bioeco, que està a Reus, a tocar del centre comercial del Paiol. Paiol, sí, davant del Paiol. Paiol número 10, m'has dit? Sí. Perfecte. I amb això, doncs, ens acomiadem de la Mariana. Un fort aplaudiment, sisplau, per la Mariana. Moltes gràcies. I bé, moltíssimes gràcies als que ens escolteu, als que ens veieu. Aquest ha sigut l'espai per la Mariana, però la setmana que ve, en el pròxim programa, tindrem a nous comerços que estan amb moltes ganes d'explicar-vos el que fan, com ho fan i el seu esperit. Moltíssimes gràcies i ens veiem molt aviat aquí a Ode Barri.